L'infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Avinguda del Baixador. Quantes notícies s'han escrit sobre aquesta via i encara és un tema que no està resolt. Intentem posar negre sobre blanc per explicar què passa amb el Baixador, d'on venim, on estem i què ens trobarem aviat. Per marcar un punt d'inici en aquesta història ens remuntem a finals de 2014, quan es va completar la retirada de les torres d'alta tensió de Valldoreix. Després d'això, l'EMD es va marcar l'objectiu d'urbanitzar l'avinguda del Baixador entre la Riera de la Guinardera i el passeig de la Mariscota. 1.300 metres d'una via que encara ara és de terra i sense voreres. Doncs bé, en aquests 8 anys no s'ha mogut ni una terra. Traves administratives, com decidir si la competència de la urbanització era de l'Ajuntament o de l'EMD, finalment és de l'EMD, han endarrerit el projecte fins ara. A més, la 90 de veïns d'aquesta via també han posat de manifest les seves reivindicacions, places d'aparcament, que no es converteixi en una via ràpida, reduir els costos al màxim. Són algunes de les reivindicacions que finalment el govern ha acceptat. Amb tot això pel camí s'han produït diverses aprovacions inicials, al·legacions i sol·licituds de deixar-lo sobre la taula. L'última a instància del veïnat per valorar la incorporació de les seves reivindicacions. Sergi López és el president de l'Associació de Veïns. Que aquest no trasllada els acords que s'havien obtingut i no entenem com, de nou, la posició del mateix tècnic boicoteja els interessos de la veïna. Us agraïm que hagueu retirat l'ordre del dia, el punt en relació a l'aprovació definitiva del projecte i us volem estendre de nou la mà perquè puguem preparar una aprovació definitiva el proper mes d'octubre on es reculli tots els compromisos consensuats amb els veïns. El projecte es va començar a materialitzar durant el mandat passat i ara l'hereta el govern actual, que lidera Juanjo Cortés. En una entrevista a Cugat Mèdia, el president de l'EMD posava de manifest la necessitat que prosperés el més aviat possible. Si els veïns no ho volen tirar endavant, no es tirarà endavant. Si els veïns volen que finalment ho portem a ple, doncs ho portarem a ple. Nosaltres no tenim cap inconvenient. No tenim cap posicionament ni en contra ni a favor. Estem a la fase final, tornar a la grella de sortida no pot ser. Hem d'acabar de rematar tota la tramitació d'aquest projecte. Un altre dels temes reivindicats pel veïnat fa referència a les alineacions. Des de l'Ajuntament s'han compromès a que respectin les alineacions d'abans del PGM de 1976. En aquest sentit, el vocal de Vialitat de l'EMD, Xavier Humet, apunta que potser es va començar a fer la casa per la teulada. Jo entenc que el primer que s'havia de fer abans de tramitar el projecte d'urbanització era definir el planejament. Si el planejament hagués estat definit, no haguéssim tingut els problemes que hem tingut. Ara, en tot cas, els veïns i l'administració estan conformes i l'aprovació definitiva podria estar al caure, previsiblement, aquest mateix mes de novembre. Faltarà només que de la burocràcia a la pedra no ens trobem en un altre laberint. L'Infopodcast és una producció de Ràdio Sant Cugat i de la xarxa.